Estem entrant, com ho dèiem, a les últimes setmanes. És veritat, és cert que en una fase molt inicial, amb tot el que són el pilotatge de les terres, es van endarrerir una mica. Per exemple, la setmana passada parlava amb l'arquitecte que porta el seguiment d'aquesta promoció. Hi havia enterrats tots els dipòsits, fins i tot més murs, més dipòsits dels que havien pogut preveure en els estudis previs que havien fet. I això els van endarrerir uns dies que els està sent difícil recuperar. Tot i així, s'està fent un esforç, com s'han passat per allà últimament i han vist que ja s'estan aixecant i s'estan consolidant el que són les voltes, val? Aquestes arcades, que és l'últim pas necessari per poder acoplar la bastida en aquestes voltes i d'aquesta manera ja obrir el carrer. No podrà ser dia 1 de març, però sí que serà en poques setmanes que quedarà restablert.